But are we wise enough? Watching imitations of the real thing, you and I have both been fooled before. But this time we win. Our ship has just come in. Forget the past. We say al Parc del Gall Mullat, en aquest monument aixecat en honor a Rafael de Casanovas, on un any més la cultura i les tradicions seran les protagonistes d'aquesta celebració en què commemorem la nostra Diada Nacional. Convido en primer lloc els regidors, regidores i l'alcalde de Piera a presidir aquest acte. Avui presentem els nostres respectes a Rafael de Casanovas, l'últim conseller en cap del Consell de Cent de Barcelona, que va assumir el càrrec de coronel de la Coronela, la milícia ciutadana organitzada en batallons dels gremis dels oficis de la ciutat, davant del setge de les forces borbòniques de Felip V a la ciutat de Barcelona. Cada 11 de setembre, Catalunya celebra la Diada en record de la darrera defensa de Barcelona durant la Guerra de Successió del 1714. Una diada que honora el nostre passat i, sobretot, que recull els anhels de la ciutadania per al nostre futur col·lectiu. Aquesta data ha esdevingut un acte d'afirmació i reivindicació de la voluntat catalana de seguir existint com a entitat nacional. Una voluntat que ha perdurat al llarg de més de 300 anys, tot i les adversitats, i que bandera la nostra senyera, un dels símbols nacionals de Catalunya, juntament amb la diada i el nostre himne. És ara el moment de donar-li protagonisme. Els falcons de Piera faran entrega de la senyera a l'il·lustríssim senyor Josep Llopart i Gardel, alcalde de Piera, i al senyor Jordi Madrid i Roca, primer tinent d'alcalde, perquè a partir d'aquest moment la nostra bandera presideixi aquest acte. La banda orquestra de Piera interpretarà la versió instrumental del cant de la senyera, composició del mestre Lluís Millet, els acords de la qual serà hissada la nostra bandera i els falcons de Piera ens faran una figura nostrada com les que ens fan. Thank you.
Gràcies als Falcons, que avui sou poquets perquè esteu repartits en diverses actuacions arreu del nostre país, així que gràcies. Catalunya ha estat històricament terra d'acollida. La cultura catalana és una barreja de moltes cultures diferents que han enriquit la societat. L'empatia, tant per aquells que han passat per Catalunya en èpoques de conflictes bèl·lics com per aquells que s'han quedat, o bé per aquells que venen o han de venir, és un tret diferenciador dels catalans. Enguany commemorem els 25 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona, que van posar el nostre país al mapa de l'avantguàrdia en l'organització de grans events. També commemorem els 60 anys de la sortida de fàbrica del primer Seat 600 i els centenaris de la revista infantil editada a Barcelona, TVO, que ha acabat donant noms a tots els còmics. I també del naixement del gran humorista Joan Capri. Què diria avui dia Joan Capri? A més, fa 40 anys de la gran manifestació de l'11 de setembre per l'Estatut i el retorn de l'exili del president de la Generalitat, Josep Tarradellas. En l'àmbit cultural, aquest any tindrem un record per l'autor de Josafat, Prudenci Bertrana, que fa 150 anys que va morir, i els 25 anys de la desaparició de Joan Fuster, del que ara en llegiré un fragment. En realitat, un nacionalisme només es crispa i s'arbora enfront d'un altre nacionalisme que l'amenaça. O millor, una nació només té necessitat, de vegades necessitat biològica o d'instint de conservació, d'exaltar-se en nacionalisme quan es veu en perill davant les ambicions d'una altra nació. La sardança és una dansa popular catalana considerada el Ball Nacional de Catalunya. És una dansa col·lectiva que ballen homes i dones agafats de les mans, formant una rotllana i puntejant amb els peus els compassos de la cobla. L'associacionisme sardanista ha estat, especialment durant la segona meitat del segle passat, un moviment expansiu a través del qual s'ha articulat tota una nació, capaç de convertir-se en l'epicentre de la divulgació cultural popular catalana. En aquest sentit, hi han jugat diversos papers destacats entitats com l'Obra de Ballet Popular, que va establir la celebració del Dia Universal de la Sardana, el nomenament de les ciutats pubilles de la Sardana, o la Federació Sardanista de Catalunya i la Unió de Colles Sardanistes. I a casa nostra, com no, l'Agrupació Sardanista de Piera, entitat que ens transmet l'estimació per aquesta dansa, element festiu patrimonial d'interès nacional. Thank you.
Unitari i de mobilització per l'avenç dels drets nacionals i socials del poble de Catalunya. Entre tots i totes hem de procurar que ho continuï sent i per això un any més celebrem la Diada Nacional també a Piera. Ho fem amb la presència de nombroses entitats del municipi que representen la diversitat i la riquesa social i cultural que ens caracteritza i ens dona força com a poble. La ciutadania catalana reclama àmpliament obrir una nova etapa política, iniciar un procés constituent per decidir un nou estatus polític com a nació i debatre el model social, econòmic, ecològic, cultural, polític i democràtic d'aquesta nova Catalunya. Considerem que la construcció nacional de Catalunya passa per desenvolupar les estructures de govern al servei de la majoria social, de les classes treballadores i populars, i per defensar la llengua i la cultura catalanes, fent-les instruments de cohesió social i nacional. Defensem la sobirania popular i el dret a decidir, no només en relació amb l'Estat, sinó també en relació amb els mercats financers, ja que en l'era del capitalisme global condicionen la política per sobre dels estrats i tracten d'implantar pitjors condicions de vida a la majoria social, mentre se salven les entitats financeres amb la complicitat de les institucions. Catalunya necessita un referèndum per decidir quin estatus polític i quin model de país vol construir, amb garanties democràtiques per a totes les opcions que es proposin. Donar la veu al poble de Catalunya en referèndum és una sortida a l'actual situació de bloqueig polític on ens hem instal·lat l'immobilisme de l'actual govern de l'Estat. Per això rebutgem les seves amenaces i les actituds antidemocràtiques tan freqüents exhibides darrerament. Rebutgem també l'ús de les institucions de l'Estat per judicialitzar la política, negant solucions dialogades i democràtiques, fent del Tribunal Constitucional, ja fortament deslegitimat, un instrument contra les posicions polítiques que s'estan expressant democràticament a Catalunya i en el si de les seves institucions, com és el cas del Parlament i dels membres de la seva mesa, amenaçats d'inhabilitació o de mesures penals, quan la resolució del conflicte existent ha de ser estrictament política, no pas per la via judicial. Per això cal, més que mai, més unitat democràtica del conjunt de les forces catalanistes per vèncer l'immobilisme i les seves actituds antidemocràtiques i guanyar l'exercici efectiu del dret a decidir. També des de Piera fem una crida a mantenir una transversalitat real per un catalanisme polític àmpliament majoritari i a preservar espais unitaris com la Diada fora de les lluites partidistes o de l'electoralisme. Defensar la sobirania del poble de Catalunya ha de ser incompatible amb retallar els drets socials, amb privatitzar la gestió dels serveis públics en benefici d'empreses privades o amb obstaculitzar la lluita contra la corrupció. Aquest país necessita una educació i una sanitat públiques de qualitat, unes administracions públiques transparents i lliures de corrupció, unes polítiques públiques que afavoreixin la igualtat entre homes i dones, que ataquin decididament l'emergència social que vivim i que apostin per un desenvolupament econòmic que generi ocupació de qualitat i que sigui ecològicament sostenible. Reivindiquem la Catalunya d'un sol poble, on tothom que hi viu i hi treballa, independentment dels seus sentiments nacionals, pugui desenvolupar el seu projecte de vida, exigir els seus drets socials i contribuir democràticament al desenvolupament nacional. S'ha de generar un sentiment transversal que faci país, que relligui territoris i que obri les portes als nouvinguts. Catalunya s'ha de pensar, defensar i construir sencera, sense exclusions. No podíem tancar aquest manifest sense expressar el nostre màxim rebuig als recents atemptats de Barcelona i Cambrils i enviar el nostre suport als familiars i amics de les víctimes. Si aquests dies heu passejat per la Rambla, segurament haureu sentit un calfred barrejat d'aquest sentiment de ràbia i tristor que ens acompanya des del passat 17 d'agost. Hem de transformar aquest sentiment en força per lluitar contra tots aquells que vulguin acabar amb la pau destruint vides.
Hem d'obrir les portes a tots aquells ciutadans del món que fugen dels seus països per poder sobreviure, per trobar un futur millor. A tots aquests i a tots els que vau participar de la manifestació contra el terrorisme convocada per la comunitat musulmana de Piera, us diem, vinguis d'on vinguis, Piera és casa teva i entre tots construirem un món millor. Animem els veïns i veïnes de Piera a sortir al carrer aquest 11 de setembre, a gaudir de la diada i participar en el conjunt de mobilitzacions populars per defensar l'exercici del dret a decidir la justícia social. Ja per acabar, cridem tots junts i més fort que mai, visca Catalunya! Del discurs que la nostra estimada i sempre recordada Muriel Casals va pronunciar el dia del Consell de la Llibertat. Som aquí per donar a conèixer la nostra causa, que és la causa de Catalunya i també, sobretot, la causa de la democràcia. Som aquí per afirmar que volem exercir la democràcia sense barreres, pacíficament. Apel·lem a tots els demòcrates de dins i fora de Catalunya. Al segle XXI ningú vol prohibir un referèndum democràtic. La causa de la independència de Catalunya no és contra res ni contra ningú. És a favor d'una vida millor per tothom. Volem construir les relacions fraternals amb les dones i homes d'Espanya i amb els ciutadans de la resta del món. La democràcia necessita participació. Volem arribar al màxim de catalans perquè decideixin en llibertat. Nosaltres no volem imposar res. Hem patit massa imposicions i sabem que viure en llibertat consisteix a saber respectar qui pensa diferent. Hem de saber sumar voluntats per guanyar, anar més enllà dels convençuts per encomanar la il·lusió per una Catalunya que no hagi de donar explicacions constantment per existir. Tenim un objectiu comú, més important que cadascun dels nostres interessos particulars. Tinguem la generositat, el coratge, la intel·ligència que reclama aquest moment històric. Sapiguem estar a l'alçada del repte que ens hem marcat. Des del record a tots aquells que ens han precedit en aquesta lluita i des de l'esperança en les generacions que pugen. Som aquí per construir un país més lliure, més just. Un país més digne, on tothom hi tingui cabuda. No som aquí per buscar un somni. Nosaltres som el somni. Aquesta és la nostra força. Visca Catalunya!
Doncs vinga, doncs estem doncs aquí doncs avui, dia de la Diada Nacional de Catalunya, dia 11 de setembre, actes finals de la Festa Major de Piera, i estem acompanyats amb el senyor alcalde, el senyor Josep Llobart. Josep, hola. Bon dia. Molt bon dia, de moment ens acompanya el temps. Avui dia 11 de setembre, els tradicionals manifestos, l'ofrena floral, el tradicional de cada any, eh? 11, bueno, tradicional i a més un any excepcional. Jo crec que aquest 11 de setembre és excepcional. Jo crec que la gent s'ha volcat a vindre aquí a fer l'homenatge a Rafael Casanovas, a ser-hi, i ara, a més, la gent cap a Barcelona. La gent cap a Barcelona perquè és un dia molt especial, com dius tu, i s'ha d'anar a Barcelona. És un dia un mes molt especial. Jo crec que és un any molt especial, un mes molt especial, un mes que veurem moltes coses, que passaran moltes coses, però jo crec que la gent, els vilatans, pierencs i pierenques, els polítics, hem d'estar a les entitats al costat d'aquesta 1 d'octubre, que realment esperat i desitjat. Jo crec que les urnes sortint al carrer podem dir la nostra, ningú es pot vetar la nostra voluntat política, que és poder votar. Piera està al costat de l'1 d'octubre. Piera està al costat de l'1 d'octubre, Piera ja ha fet els deures, ha firmat el decret de recolzament al referèndum al Parlament de la Catalunya, hem cedit espais, poden posar urnes, a partir d'aquí estic a disposició de la Generalitat i del Parlament per allò que necessitin i que necessitin del nostre poble. O sigui, podem dir que Piera està al costat, tindrem urnes i ara falta la resposta, doncs, aviam, bueno, si el xacó si acaben arribant, a mi què passa. Estem parlant que falten 20 dies, aquests 20 dies seran intensos, però realment, Piera, com he dit, estem al costat i qualsevol cosa que necessiten, aquí estem. A partir d'aquí la gent ha respost, avui s'ha demostrat amb aquest homenatge a Rafael Casanovas i, a més, com a cloenda i tancament d'aquesta festa major, que hem tingut una festa major doncs molt llarga, de 10 dies, però amb moltes activitats, amb moltes coses, hem volgut fer una festa major diferent, reivindicant aquella festa major tradicional que feia anys i anys que no passava. Al costat, Piera, estàs a l'Ajuntament, els vilatans, les entitats, al costat de 10 dies de festa major, amb més de 46 actes, de 5 a 50, molt intensos. Hem tingut 10 dies intensos, molt intensos, estem cansats, però molt contents, perquè la gent ha respost. Vam començar el dia 1 un pregó inaugural de festa major, un pregó que mai s'havia fet aquí a Piera, que realment la gent va vindre, va participar-hi, ho va gaudir, un pregó de la mà d'una persona de la comarca, que és la Lloi Beltrán, una igualadina que és de la nostra comarca i que realment una gran actriu, que va fer el pregó inaugural. Vam fer aquest pregó inaugural, vam tingut cercaviles, correfocs, gegants, caps grossos, concerts, exposicions, un munt d'activitats, entre elles un tobogan d'aigua de 100 metres doble, que va ser un dia esplèndid, el dia 8 de setembre, que la gent va poder gaudir, els nens i nenes de Piera van poder gaudir, que s'ho van passar a la mar de bé, jo em vaig quedar amb els grans de poder-m'hi tirar, perquè realment grans també s'hi tiraven, tancant amb un castell de focs que vam fer ahir a la nit, amb un Guatelé Piera, gràcies a la tele Piera, que realment és el que va organitzar aquest Guatelé de la música 70, 80 i 90, que està el Gall Mullat arrebossat de gent, que això és una cosa que costa de veure, perquè el Gall Mullat és molt gran, té molts metros, i per gent que hi hagi, a vegades costa de veure, i ahir estava ple. Des d'aquí la meva felicitació a tele Piera per aquesta gran organització d'aquest acte. Han sigut 10 dies molt intensos, però avui acabarem 11 de setembre en aquesta festa major, amb una, doncs, habaneres, l'arròs, el tradicional de cada any, Josep? Ara aquest any acabem, bueno, els que vulguin ser-hi acabaran amb un dinar amb una paella popular, que realment ja fa molts anys que és tradició de fer-la, que tenim més de 1.000 persones dinant, que hi ha hagut alguns anys que ha baixat arrel, sí, com avui, d'aquesta manifestació que hem d'anar cap a la Diada de Catalunya, cap a Barcelona, però bueno, no treu de que molta gent es queda, gent que ve a buscar la paella, que se l'emporta i se la guarda, també és un fet, però hi ha més de 1.000 tiquets venuts, per tant, jo crec que serà un èxit en cada any, i després de la paella, bingo popular, ron cremat, sardanes, i tancarem aquesta diada que crec que serà per viure-la. Hi seràs? Sí, hi seré. Miraré d'anar a Barcelona, eh? Un cop haguem donar la paella, que és tradició que l'alcalde i els regidors ajudin a donar aquesta paella a la gent, als vilatans, per agilitzar una mica la cosa, perquè 1.000 persones costa molt de servir, per tant, el que fem és donar un cop de mà, també estem a peu de carrer, també treballem, de totes maneres, políticament i laboralment, per tant, estarem com cada any repartint aquesta paella. Josep, felicitats per la vostra feina des de l'Ajuntament de Piera. Aquesta festa major ha sigut espectacular. Sí, jo crec que sí, que la gent ha tingut, està molt contenta i ha rebut moltes felicitacions justament per fer aquests canvis que no existien altres anys, que era aquest pregó,
aquest castell de focs, aquest tancament, activitats infantils, aquests domassos que hem fet, que no n'hem parlat, però realment vam fer un repartiment de domassos que hi ha en cada curs, que no pateixi la gent, que aquests domassos que estan pendents d'entregar hi seran, l'únic que estan ara mateix en confecció, un cop els tinguem els entregarem a tota aquella gent, tenim un llistat. Sembla que hi ha vora 300 persones que esperen aquests domassos, però realment serviran per aquesta festa major, pel Sant Crist, la propera festa major, tothom podrà tenir un domàs a casa seva, igual que en teníem a l'Ajuntament, que hem fet uns domassos que realment guarneixen i deixen un ajuntament com el que tenim. Seguim en el mateix, seguireu en el mateix projecte de Festa Major i del Fi de Sant Cugat. Seguirem en el mateix projecte, seguirem a millorar-ho i de fer les coses ben fetes. Felicitat per la feina. A vosaltres, per seguir. Moltes gràcies. Som-hi. Thank you.
pla, mira. Sempre dos millor que un. No, millor, molt bé. Mira. Gràcies. Venga, vamos. Que miraba. Mira cap allà i jo miro cap aquí. Hombre, Xavi Albert. Com anem, company, amic? Com anem? Content? Content? Clar que sí. Amb la diada d'avui, Festa Nacional de Catalunya. També content, ahir va anar molt bé. Va anar molt bé ahir? Eh? Vas venir? Sí. No pots veure? La primera fila. Vinga, felicitats. Va, va. Falcons, els falcons! On són els falcons? On són els falcons? Molt bones! Hola, què tal? Hola, Jordi, què tal? Com ve, Jan? Bé? Vinga! Hola, Àngel! Què tal? Aquí de festa major, com diu la cançó? És animada, ja. Vinga! Vinga, és festa major. És festa major? És festa major, no? Avui és festa major, oi? I és dia de què? Quina dia és? El dia 11. Dia 11 de què? Home, quin dia és? La Diada Nacional? La Diada de Catalunya. Vinga, bon lluny. Vinga, senyor, senyor Jaume Guixà. Que plou, Déu. Que plou? Que plou. Que poder que es posi una bona ombra a la cinta. Bueno, però ja en tenim alguna cosa. Tenim. Hem de queixar. Bueno, el veig content, eh? Jo sempre content. Vinga, bona feina. Hola, família, que vagi bé. Adéu. Festa major. Jo hem trobat totes les festes. Jo. Jo. Què passa endavant, eh? Jo n'era tu, què tal, Javi? Aquí, esperando que venga tú con el arroz. Jo, ara vaig a buscar l'arroz. Vinga! Què tal, família? Vinga! Hola, què tal? Hola, hola! Hola, família, amigos, què tal? Hola! Primeres planes, no. Hola, què m'has de dir? Primeres planes, no, home. Com lo guapa que eres, com... Pa ella. Pa ella i pa mi. Vinga, vinga. Hola! Hola, guapas! Les més guapas de tota Piera. Mira, com està? Sí, o què? I el postre, eh? Sí, jo lo vengo naranja. Vinga, jo os vengo a buscar, ells els busco. ¿Cuándo lo seguro? Jo mañana lo he hecho esto al arroz. ¿Seguro? Mira, hola. Què tal? Eduardo, hola. Te veo feliz, eh? No, no. Hombre, mi Alba, què tal? Bien. ¿Estás contenta? Sí. ¿Vas a comer arroz? No, no vamos a comer. Sí, claro, vas a comer. Sí. ¿Y el postre, la coca? Sí. Venga, guapa. Muy buenas. Te gusta, ¿eh? Sí, lo sé, lo sé. Uy, cuánta cuba la más. Uy, espera. Y espera. Encara em falta l'arroz. Bon dia. Bon dia. T'has despertat? Hombre, sí? Per més festa, volem més festa. Voles més festa? Volem més festa. Vinga, en tindrem de festa, segur. Vinga, felicitats, a menjar arròs. Vinga, hola senyora, què tal? Bon dia tingueu. Bon dia. Bon dia, bon dia. Mare de Déu, senyor, quina cua. Bon dia. No t'amaguis, no t'amaguis, amb el guapa que eres. Te vamos a esconder. Bon dia, bon dia. Bon dia. Sí, aquí. Què tal? Com anem? Explica'm coses, va, explica'm coses. Lo que te venga a la cabeza, ja. Un, dos, tres. Pues no sé ara mateix. Va, sí, estàs content. Estàs content. Antonio, ven. No, Antonio, què tal, Antonio? Antonio, ven. Ven, Antonio. Qui és aquesta nena tan guapa? Andrea. Andrea, Andrea, aquesta és l'Antonio. Que és el teu germà. Sí. Sí. Que vas que menjaràs arròs? Sí. Sí? Està flipando. Vinga, guapa, passar-ho bé. Bon dia, eh? Bon dia. Vinga, bon dia. Què tal? Bé. Què dieu? Bé. Sí? Sí? El veig tranquil, pacífic, com sempre, menjarà arròs.
vols, pel postre, el bingo... Guanyar, perdrà el bingo, guanyaré jo. Perfecte. Vinga, com anem? Molt bé, molt bé. Ja veig que està menjant. Què menja? Aviam. Aperitiu. Aperitiu. Però vostè veig que no m'ha convidat, que estic enfadat. Clar. Ha de venir a la taula, que no porto. Ai, mare de Déu. La buscaré després, vale? Molt bé. Vinga, que vagi bé. Fins ara. Vinga, adéu. Hola, què tal? Hola. Què tal? Com anem? Diables de Piera. Bona. Amb la... Ostres, tot això és per mi? Ostres, amb la meva panxa no sé si cabe, eh? Però la tengo grande. Vinga, felicitats. Merci. Adéu. Com veieu, això és la cua?